Gràcies. Són les 9 del matí. Ja són més de 30.000 casos de grip a Catalunya. La nostra reportera Júlia ens explicarà com estem vivint aquesta malaltia. Hola Maria, les xifres van a l'augment. Els investigadors intenten buscar solucions més efectives per evitar que la malaltia s'expandeixi. Tenim al costat una senyora de 51 anys. Hola Montse, com veus aquesta situació? Realment estem tots molt espantats, ja que veiem que els professionals no ens donen respostes convincents. Moltes gràcies. Per comprovar què diuen aquestes persones, hem anat a l'Hospital de Mataró a veure què pensen aquests científics. Hola Laura, bon dia. Per curar la grip es necessita la bacteriologia, però què és exactament? La bacteriologia és un conjunt de ciències que té com a objectiu l'estudi dels éssers vius per tal de proporcionar-li uns béns i un servei. Principalment, els camps en els que actua són a la biologia i també a l'enginyeria química. Però en el cas de la grip, el que intenta la biotecnologia és fer un medicament per tal d'erradicar aquest virus. Hi ha alguna solució per aquesta malaltia? Doncs a veure, actualment existeix una vacuna, però té un preu molt elevat. Llavors cada any s'ha d'estar vacunant a la persona perquè aquesta malaltia fa una mutació dels seus virus. Llavors, a nivell de la seguretat social, només posen aquesta vacuna als ancians i a les persones amb problemes pulmonars. La biotecnologia el que vol és buscar un fàrmac que sigui més instantani a l'hora de bloquejar el virus. Hi ha equipament per Catalunya? Doncs sí, tenim l'equipament de la plataforma conjunta de l'Institut de Biologia Molecular de Barcelona. Quantes persones i quant temps es necessita? Doncs a veure, si s'ha de començar des del principi, és a dir, fer una clonació de gens, un protocol de purificació, s'aproximaria als 50.000 euros. En canvi, si ens proporcionen el clon de la proteïna des d'un altre laboratori i tan sols hem de fer proporcionar les nostres instal·lacions i al nostre personal, s'acostaria als 10.000 euros. Això és tot per avui. Moltes gràcies. 3. You wanna feel that high, you wanna break that glass. You wanna push that gas, grab that wheel, yes, roll that side. Tres. Hem pogut comprovar dos punts de vista diferents de Catalunya. Ara veurem la situació a la resta del país. Bon dia, Alba. La situació aquí no és molt diferent a la Catalunya. Ara parlarem a una persona que hi ha passat aquesta malaltia. Hola, Teresa. Hola, bon dia. Com ha viscut la seva situació? Al principi ha sigut una situació bastant complicada perquè m'he passat bastants dies en el llit, no em trobava bé, però a mesura que han anat passant els dies i gràcies a la medicació m'he anat trobant més bé. També crec que fins que no hi ha hagut un contagi massiu de persones, els investigadors no han començat a treballar fortament en aquesta malaltia per trobar una solució millor. Moltes gràcies, Teresa. Bon dia, ara parlarem amb l'especialista en aquesta malaltia de l'Hospital Carles III. Hola, Maria. Hola, bon dia. Ens podries explicar com prevenir aquesta malaltia? Doncs bé, podem prevenir aquesta malaltia extremant la higiene, mantenint la llar, evitar el contacte entre persones infectades, portar sempre a sobre un desinfectant, tapar-se la boca, el tossir i sobretot vacunar-se. Quins són els principals símptomes de la grip? Els principals símptomes de la grip són la febre, la tos, el mal de cap, el mal de cor i les mucositats nasals. Uns altres símptomes són el dolor muscular, el dolor abdominal, les diarrees, les nàusees i els vòmits. Segons l'edat del pacient, tindrà uns símptomes o tindrà uns altres. Has curat alguna vegada algú? Doncs no, com a investigadora, crec que és responsable de la cura del que es pot arribar a fer amb els nostres experiments. Sempre dic que els nostres resultats són una base molt inicial dels nous possibles fàrmacs. Moltes gràcies, Maria. Això és tot per avui. Fins aviat!